parlem de mestres, parlem de magisteri, en un llibre excepcional, 20 mestres del segle XX al País Valencià, un llibre d'Edicions del Bunyent que ha estat coordinat per Mari Carmen Agulló Díaz i Vicent Romans, que presenta 10 mestres i 10 mestres del país, que normalment no solen eixir els llibres. Per què els mestres, Carmen, no solen eixir els llibres? Perquè normalment l'ofici de mestre no està valorat com hauria de ser. Però després José Final de Coop publica una novel·la i a tot el món li agrada. Sí, i Dolores Medio, el diari d'una mestra, que és una meravella. Però normalment el que és el dia a dia del magisteri està molt poc valorat, molt poc reconegut, i sobretot en persones que han sigut trencaores, que han volgut renovar l'escola i moltes vegades han estat fins i tot més incomprenses que altres, que han sigut més rutinàries i més, diríem, tradicionals. Qui són aquests 20 mestres? Són 10 homes i 10 dones que, per a triar-los, que ens ha costat molt, perquè afortunadament al País Valencià tenim una magnífica collita de mestres, hem seguit diversos criteris. El primer, com el títol diu, que hagin treballat en el País Valencià, que hagin treballat en diferents comarques, és a dir, que volien que estigueren representades el major número de comarques possibles del país, en zones rurals i en zones urbanes, que tots i totes fossin renovadors i, a més, que a partir de les seues biografies es poguera fer una lectura de tots els moviments renovadors que hi ha hagut al país des del punt de vista pedagògic. N'hi ha mestres... De diferents èpoques. Sí, del segle XX, és a dir, de començaments... De començaments de la guerra... Sí, sí, des de començaments del segle XX fins la transició. És a dir, que és tot el segle XX, el buit més gran són els anys 40 i 50, precisament pel problema de trobar-los. I estaven represaliats. Sí, estaven represaliats i els que estaven treballant haurien de tindre molta cura de no fer ninguna pedagogia estrangerissante, que deia el règim, que era pues, Montessori, de Croli, Freinet, tot el que havia significat una mínima innovació estava prohibit. Per tant, els anys 40 i 50 n'hi ha un buit. I a partir ja dels 60, quan comença tot el tema de la recuperació del valencià, del moviment Freinet, comença ja a haver algun mestre, però sobretot seria en la transició quan ja tenim els últims mestres de la manera. Tornen a aparèixer els moviments, escoles d'estiu, etc. Anem a presentar aquests mestres. Es vin? És bé, no. Però almenys... En un moment, sí. S'han de nomenar. No? Sí, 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 no n'hi ha cap problema. Bueno, sí, volia comentar que el llibre, cada biografia està escrita per una persona que està dedicada a la docència. És a dir, volien que fossin persones, bé, professors d'universitat, professors de secundària o mestres, però que tots tingueren, conegueren, visqueren el que és l'acte d'ensenyar i aprendre. Triar en ells... Va haver un... sí, més o menys. És a dir, se les va presentar una llista i van dir, pues, preferis este, preferis l'altre. M'ha tocat este, no? No ha hagut ningú que hagi dit m'ha tocat. És a dir, com havia hagut també primer que triar tants, pues, al final hem pogut casar prou bé els autors. Des de Junts Sant Feliu, que és historiadora... Sí, però Junts Sant Feliu... No, Junts Sant Feliu és professora ara del Departament d'Història. Per tant, ella és una especialista en les mestres laicistes, que seria l'època de la prerepublicana, l'època blasquista, en la qual hi havia tot un moviment de dones sufragistes i dins dels drets que demanaven per a les dones era el de l'educació. Ahí estaven les escoles laiques i ahí estaven les germanes Càrbia, que són les que estan biografies. Amàlia i Anna Càrbia. Sí. Bueno, comencem per el principi, Natividad Domínguez. La primera de totes és Natividad Domínguez, per ordre cronològic. Ella va ser la directora del primer grup graduat que va haver en València, que és el Cervantes, i ella va introduir les tècniques Montessori en el que seria Pàrvuls. L'escola que nosaltres tots coneguem. Sí, sí, el Cervantes, el que està enfront de la Bene. Esa va ser la primera escola graduada que es va obrir a València i ella era la directora de la zona de Xiquetes. Una dona que estava formada en la Institució Libre d'Ensenyança, a la Moderada, ella va ser membre de l'Assemblea Consultiva de Primo de Rivera, una dona catòlica, però molt innovadora des del punt de vista pedagògic. Amàlia i Anna, en parlar d'elles, sí. Antònia Maimón. Antònia Maimón és anarquista de l'Escola Moderna de Ferrer Guàrdia, una dona absolutament conseqüent que va recórrer tot l'Estat fundant escoles racionalistes, així va treballar a Elda, a la Vila Joiosa i al Coi,
i en totes elles tenia el que seria la part de formació de xiquets i xiquetes i després la d'adults, molt vinculada al moviment obrer, militant de la CNT, és a dir, una dona absolutament dins de lo que seria el paradigma de l'escola de Ferrer Guàrdia. Maria Ibars. Maria Ibars, així hem volgut parlar més de la part pedagògica que no com a escritora, sinó i tot la biografia d'ella l'han fet a quatre mans Rosa Roig, que es va aprofundir més en la part literària, i Vicent Esteve, que dissortadament ens ha deixat, va ser una de les últimes publicacions que va fer. Ell va aprofundir en la part de Maria Ibars, que és molt interessant perquè ella treballava als centres d'interès, això que és tan modern, de Crolí, ella treballava i per tant volien reivindicar aquesta mestra que estava preocupada pel valencià i que estava preocupada per introduir una manera atractiva. El centre d'interès és dir que és el xiquet el que treballa a partir del seu interès. Amparito Navarro, bueno, Amparito Navarro, fas jo la biografia, o sea, què vols que te diga? Amparito Navarro, que te toca a tu. No m'ha tocat. Ja l'has fet, ja l'has fet. És que, bueno, Amparito Navarro, ella va estar casada i després es va divorciar de Massi Tous, i quan nosaltres estudiàvem, quan vam començar a estudiar l'escola en valencià, sempre trobàvem homes, es cridava l'atenció que no n'hi haguera cap dona, i Amparo Navarro va ser una dona que en l'any 22, en l'assemblea de la nostra parla, va reivindicar la introducció del valencià en les escoles i l'obligatorietat que tots els futurs mestres conegueren el valencià i el castellà. Tenint en compte que fins a l'any 78 en l'Escola de Magisteri de València no es va introduir el valencià, doncs és com una dona molt avantguardista. Carmen Valero. Carmen Valero és també una dona extraordinària. Ella era llicenciada en químiques, però va fer magisteri i va estar treballant de mestra en Oliva. Feia tècniques Freinet en la coca de gelatina, les xiquetes publicaven una revista que es deia Caperucita Roja, en el títol ja va... Valor metafòric. Feia, de metafòric res. Al gra. Feia activitats com dur a les xiquetes a la platja, banyar-se en la platja, i després va estar molt preocupada en el tema de les colònies de xiquets evacuats i fins i tot de l'hospital que Suècia va pagar, el poble de Suècia va pagar per a els xiquets evacuats en Oliva. En Oliva. Francisca Sánchez. Francisca Sánchez Ferrer és una dona naturista extraordinària. És de les pioneres del naturisme. Ella va estar treballant en Pina de Montalgrau, un poblet molt menut. La comarca d'Alt Palància, allà en poble de frontera. Pues imagina-te-la en els anys 20 treballant allí. Ella va ensenyar a les xiquetes principis bàsics d'higiene, feia excursions en elles, tenia una metodologia molt activa i després va estar de mestra parvulista a Llíria. Va ser molt represaliada precisament per aquesta militància naturista que tenia i crec que és una mestra molt interessant a l'hora de reivindicar-la. Però bé, anem a agrupar-les, sí. Adelina Barrés, Josefina Ferrandis i Empar Granell. Sí, bueno, són tres mestres una mica diferents. Adelina Barrés va introduir Montessori en Castelló. Josefina Ferrandis treballava metodologia Freinet, també tenia una revisteta que feien les xiquetes de l'escola en la que trataven temes feministes, i en Parc Granell, jo vaig treballar en ella, era mestra, una de les fundadores d'Escola Valenciana, fundadora de la coordinadora per la defensa i l'ús de l'ensenyament del valencià a la Vall d'Albaida. Ella va treballar en el Lluís Vives, que va ser una de les 10 primeres escoles públiques que van introduir el valencià en l'escola, una dona extraordinària. L'ha fet Carmen Miquel, va triar Carmen Miquel en Parc Granell, és a dir, que la va triar ella, sí. Anem a parlar dels mestres, fins així les 10 mestres, i ara anem als mestres. Els mestres tindríem Ricardo Vilar Negre en Alacant. Ell va fundar el Jardín Escola Altamira. Ara que està tan de moda lo de les escoles a l'aire lliure, pues és bo saber que nosaltres, a començaments del segle XX, ja teníem aquestes experiències. Després estaria José Casasola, va treballar en Ferrer Guàrdia, en l'Escola Moderna de Barcelona. Quan la van tancar per afusellar a Ferrer, va vindre a València, va estar en l'Escola Moderna de València, en la de Xàtiva, en la de Bunyol i en Burriana. És a dir, era també un anarquista autèntic. Arisa Parisi. Rafael Arisa Parisi estaria dins de lo que serien els mestres laicistes. Ell va estar en l'Escola Laica de Cullera, que és un dels símbols de l'escola laica i republicana. Ell era maçon, una gran importància dins de la maçoneria,
i després va passar a l'escola pública i va continuar treballant. Ell sobretot dirien que seria un representant de la tolerància i de laïcisme dins de l'educació. Buenaventura Pascual. Buenaventura Pascual és un cas molt interessant. És un home de dretes, conservador, que reivindicava el valencià en l'escola i en l'església. És un dels poquets pioners d'aquesta reivindicació d'introduir tant en el que seria el dia a dia escolar com també en el religiós el valencià. De Carles Salvador, recomana, la biografia és magnífica, l'ha escrita Gabriel García Frasquet i ha aprofundit com a mestre que és Gabriel també en la vessant que crec que és molt desconeguda del Carles Salvador mestre, més enllà del valencià. Enric Soler i Godes, la biografia l'ha fet Hermini Segarra, que és un mestre freinetista de les escoles de Castelló i per tant dirien que és una lectura en clau molt personal i molt pedagògica d'Enric Soler i Godes. José Quirós. José Quirós és un fundador de la FETUGT. És un home que crec que és interessant veure que a vegades la innovació es fa dins de l'escola, però també dinamitzant organitzacions i associacions de mestres per a que entre ells puguen compartir els sabers pedagògics. I per últim, de Ramon Ràmia, don Ramon, Melchor Botella i Vicent Costa. Sí, Ramon Ràmia és un dels mestres més injustament oblidats de la nostra història. Va treballar en les coves de Vinromà, en la metodologia de Decroly, després va estar en Paterna, va introduir les tècniques Freinet i va ser el director de l'Aneja la Normal durant la guerra. És una persona absolutament extraordinària. Melchor Botella i Vicent Costa tancarien una mica en aquests mestres que en la transició van treballar en els centres de formació del magisteri, en les escoles d'estiu i sobretot en els col·lectius de mestres que donarien per a un altre llibre, que és el que en principi voldríem continuar. Que tenim ara 20 mestres, però sí que hi haurà una continuïtat. Esperem. Carme Agulló, un plaer haver parlat amb tu i haver portat així a aquestes 20 mestres del segle XX, 20 mestres valencians que han treballat al País Valencià i sobretot posar-los en valor, perquè sempre el mestre, malauradament, ha quedat sempre més arraconat. Gràcies per aquest treball divulgatiu i que vinguin més. Sí, simplement una recomanació. Crec que hem d'estar orgullosos de la història dels mestres que tenim. Dissortadament al País Valencià no tenim les publicacions ni les biografies que n'hi ha en altres zones de l'Estat i crec que és una pena que desconeguem el nostre linatge de mestres renovadors perquè crec que ens donarien forces i energia per a continuar avui en dia en una escola renovadora. Quedem-nos amb aquesta idea. Un plaer. Espera.